El Petit Celler us ofereix aquest espai. Cada dijous acabem el programa tastant vi amb el Petit Celler que ens porta en Sebastià Lozano. Sebastià, bona tarda. Bona tarda. A més, descobrim avui trucs per aprendre a ser un bon tastador i com conservar el vi. Sí. Molt bé. Sí. Avui has portat un vi, que el tenim aquí davant ja, un denominació d'origen penedès. Sí, el Chino-Chano. El Chino-Chano. Blanc. Després us explico tres coses molt xules avui. Vinga. Mira, primer parlarem del Chino-Chano, però avui us faré un examen, perquè ja porto masses dies aquí i no sé si heu après alguna cosa. No copiïs, Tati? No copiïs. Parlarem de... Quan fem el tas, us examinaré. I tastarem aquest Chino-Chano blanc, que és un vi fresc, d'estiu, d'una copeta mitja tarda. Què més parlarem? Quan obrim un vi i prenem només una copeta, què fem per conservar-lo bé? Perquè no se'ns oxidi, perquè molta gent fa una copeta al dia, llavors, clar, què fem amb l'ampolla? No la tirarem. Tercera cosa, molt, molt interessant i molt xula, que és aquest dissabte a la tarda, al Masroig, la festa del vi solidari. De 6 de la tarda a 12 de la nit. Al poble del Masroig, a la plaça de l'Església. Puc dir una cosa? Per favor. Demà en parlarem i us convidarem a tastar alguns dels vins del Masroig. Quina setmana. Doncs a les 5 de la tarda, estigueu atents. El dissabte tothom cap allà. Activitats de 6 a 12 de la nit per grans i per menuts, i es posa a la venda 1.500 ampolles del vi solidari, que s'han ajuntat 7 cellers del Montsant, han donat una part de vi i han fet aquestes 1.500 ampolles. Tot això, tot el que es recapta, i el dia de la festa, va per l'Hospital de Sant Joan de Déu per la investigació del càncer infantil. O sigui que tothom a comprar el vi, són ampolles que valdran 10 euros, i tothom cap allà. Molt bé. Què més? Chino-Chano. Va, aquest vinet tan fantàstic. Va, recordeu, aspecte visual, examen. A mi m'ha agradat molt. Quina informació ens donava el color? Per la gent que està tastant a casa amb nosaltres, quin color té? És un groc pàl·lid, amb reflexes verdosos. Això ho estàs afirmant o ens ho estàs preguntant? Ho estic afirmant, però estic preguntant quina informació ens donava a la fase visual. Bueno, hi havia, fotíem el dit aquell per darrere. Lo de la capa, La capa, foto el dit per aquí darrere molt veig tot. Però amb el blanc també funciona això? Més amb el negre, però són paràmetres diferents. Però fa de lup, això. Què veiem amb l'aspecte? Si és brillant, quina edat té el vi i quina estructura, recordeu, l'estructura aquí com és? És poca. Bueno, aquí és un groc pàl·lid, serà un vi molt suau, molt fresc. Jo diria que és més un beix que un groc pàl·lid. Bueno, són matisos. També el fons, ha de ser un fons blanc i tal. Posi un blanc aquí sota. Ara, maca. És que si poses un blanc és... Tu parla davant del micro. És blanc, també sembla que hagis començat avui a fer ràdio. A qui li dius? A ell. No, però és veritat que és molt transparent, no? Sí, han de ser transparents, que tinguin aquesta brillantor, és que estan vius. Molt bé. Aroma. Què anem a buscar? Intensitat. Mitja, alta, baixa, què volem que sigui un vi? Quan més bo és, una intensitat més alta té. I després definim la qualitat dels aromes. Què anem a buscar amb un vi? En aquest cas un blanc. Què anem a buscar amb els blancs? Que sigui fresquet, que estigui bo. Que passi ràpid. Llarg, molt bé, però quin tipus d'aroma busquem? Llarg vol dir que com és un aroma llarg? No, que sigui llarg el vi. Un aroma... Refereix a intensitat. Doncs, no sé, de flors. Vale. Vinga, famílies. O de fruita. De fruita, molt bé. De fruita. Veus? No, hosti. Ja en sap. Jo he vingut la pinya. Bé. Quina fruita? Ha vingut la pinya, mi, Molt bé. És un vi amb xarel·lo, que és la varietat autòctona del Penedès, amb un 85% i un 15% de muscat, que és aquesta varietat tan perfumada... Xavi, que t'hi ha caigut algú dins? Estic concentrant en les fruites. Perdona, que l'estava a punt de trobar. Estava dient com era el muscat, home. Sí, perdona, Sebastià. Doncs aquest vi veieu quin aroma més fresc, més fruita, de flors, de rosa, que és un aroma que dona la moscatell, la muscat. Mira, ara ho has dit i ara l'he sentit. Abans algú ha dit pinya, una part exòtica, una mica... Pinya la trobes tu? Jo no pillo res. És un vi que ens convida, l'olorem i ens convida a tastar-lo. Això sí. Xarel·lo, has deixat l'ampolla sencera, Sencera, ja. Aquí no hi ha problema de guardar-lo. Va, tastem. Què ens miràvem a la boca? Què vèiem? Els gustos. Dolç, àcid, salat i amarg. Què té aquest vi? No és dolç. No és dolç. És sec, té aquest punt d'acidesa als costats de la llengua que el fa fresc, que sigui viu. És un vi, com us he dit, amb una paella, amb una mariscadeta, a la platja... Però té com un punt d'alcohol intens, no? Bueno, és un vi dens, amb certa densitat, molt ben fet, vale? Perdoneu, però estic encertant bastantes coses. No. Ai, no he dit una cosa. Heu vist quina etiqueta?
Heu vist quina etiqueta? Aviam, us sona alguna aquesta etiqueta? Els Beatles. Ah, amigo. Ah, sí. Això és del disc de l'Abbey Road, oi? Quan travessen per allà al carrer. És un homenatge, no I aquí sabia. és la família. És tota la família? Toni Rossell, la Mercè Rossell, Mira, la que Yolanda, bonics. I el gosset. el Tomàs i el gosset. Molt bé. El gosset es diu Tomàs. No. No. Va, què més? Hem tastat, us ha agradat aquest vi? Sí. Mitja tarda, Sí. a la platja. No fotrem baixat. Home, sí, és d'aquests que de tarda bé. d'estiu, és veritat. De veure com es pon el sol. Escolta'm, i quan et digui el preu ja veuràs. A veure? 4,50. Sí, no. Que Ramon i Monteres va. De veritat? Porta'm 3 caixes, Sebastià. 4,50? Ja els tenim aquí guardades. Ostres, és perfecte, Mira, jo tinc el blanc. És novetat aquest any. Escolta'm, novetat també. Què és això? Doncs mira, acabem d'obrir el vi, ostres, no ens acabarem l'ampolla, què fem? La tirem? No. Nou tap antioxidant de Pultex. Una passada. Això acaba de sortir al mercat. És l'únic al món. És revolucionari perquè té un filtre... És com, perquè que ens entenguin des de casa, és com una mena de tap de cilindre de cautxú, o què és això? Sí, de silicona. És un didal gros. Veus que té un filtre interior que tu tapes l'ampolla, tapa perfectament, t'hi cap al dret, l'hem de conservar, i llavors això té filtre de carbó actiu que fa que tots els aromes volàtils que oxiden el vi s'inhibeixin. Per tant, aquest vi ens aguantarà 15 dies perfectament. I pot ser que valgui més el tap que l'ampolla? I tant. Bueno, el tap aquest no arriba a 15 euros a la botiga. Bueno, però serveix moltes vegades. Per molts anys. Per molts anys. Ara no hi fotis l'obridor aquell per treure el punxó, amb aquest, ja està, ja l'has tret els surubans, No l'has de tornar a rebentar. Ah, no? Volíeu que fes això, no? Sí. D'acord, molt bé. Ja ho he fet. Què més? Què més? Què tastarem la setmana que ve? Ho voleu saber o no? Volem escoltar primer els oients perquè els hi hem demanat vins amb maridatge, Xavi. El Pau diu formatge parmesà amb un bon blanc Castell del Remei. L'Albert diu formatges secs amb vi blanc sec, un bon blanc de blancs, per exemple. L'Albert Oliva diu que per acompanyar la carn, jo diria un Masia d'Olivella, de la denominació d'origen Empordà. I ara vull un número de l'1 al... El 43. 23. 23? Doncs el 23 és el Blai. El Blai s'emporta la cistella de Capravo. Gràcies, Sebastià, t'esperem la setmana que ve. La setmana que ve t'estarem cava, Gramona Imperial, que ve Sant Joan. Ara fins demà, senyors, que ens n'anem. Que vagi bé, adéu-siau. Gramona Imperial ens fotrem la setmana que ve. Catalunya Ràdio.